Soc el Joan Majó, soc el responsable comercial de Sanet i Sanet som una empresa catalana que fa 30 anys que ens dediquem a gestionar cuines d'escoles d'una forma molt especial. El nostre objectiu és buscar l'excel·lència mitjançant fonamentalment 3 punts. Un, les millors matèries primeres del mercat. Estem en una escola i el que hem d'aprofitar són aquestes 2 hores que té al migdia per educar amb tota una part de temes que estem d'acord que no és formal, però per nosaltres és vital. I és que coneguin el màxim d'aliments diferents, colors, combinacions interessants, hàbits saludables, i per això hem de fer-ho amb les millors matèries primeres del mercat. En aquest cas nosaltres utilitzem tota la fruita, la verdura i els iogurts de Media Origen, donem peix fresc del Mediterrani, olis de primeres premsades d'aquí de les comarques lleidatanes, donem pans de fonts locals, carns absolutament fresques i amb segell gourmet, i en aquest sentit donem unes matèries primes molt interessants per poder educar a les futures generacions amb totes aquestes qüestions que us indicava. Segon punt molt interessant, receptes, menús. Nosaltres hem apostat per fer menús atrevits, innovadors, que surtin més enllà del que és un menú escolar normal. Tenim clar que vivim cada vegada en un món més global i hem d'ensenyar a les futures generacions diferents ingredients d'altres zones partint d'una dieta mediterrània, però hi afegim tot de tocs sofisticats i d'altres cultures també. Plats que anem innovant any rere any per fugir també d'aquest avorriment que seria 15 anys de la vida de l'alumne menjant sempre els mateixos plats. Hi ha un tema de seguretat alimentària que tenim també en compte perquè no hem d'oblidar que donem de menjar a nens i nenes, per tant som població de risc. I tenim tots uns controls de seguretat alimentària automatitzats de forma informàtica per garantir la seguretat alimentària d'aquest servei. Val a dir també que no podríem fer aquest projecte que a nosaltres ens il·lusiona i ens emociona sense les persones que l'empenyen dia a dia a les cuines de les nostres escoles. Per nosaltres, el valor més important que tenim són les persones que estan darrere els focs, amb il·lusió, passió, seguint les nostres receptes, lluitant. El nostre servei és molt més complicat, perquè no portem les patates congelades, les portem brutes de sorra i s'han de pelar, perquè promovem tot el que és producte fresc i natural. I per tant això dona més feina a les nostres cuines. En tant en quant el nostre personal de les cuines té un valor incalculable perquè és el que fa que cada dia en els menjadors on treballem, en aquest cas a l'Escola Pia de Tàrrega, que és el primer any que tenim l'orgull de treballar i col·laborar amb ells, són els responsables principals de que el servei sigui exitós.